Anem a veure un exemple per utilitzar una aplicació del teorema de Pitàgores per trobar el costat d'un triangle sabent els altres dos. El primer que cal identificar és la hipotenusa. És aquest costat que està a l'altra banda de l'angle recte. És a dir, els dos altres costats sí que passen per l'angle recte, parteixen de l'angle recte. Però la hipotenusa mai hi passa. Per tant, és la manera d'identificar-la. El primer que farem amb un problema d'aquest tipus és dir que la hipotenusa H és igual al que volem trobar. Els altres dos costats els podem identificar com vulguem. Li podríem posar que aquest és l'alçada i aquest és la base. Però per resoldre aquest problema podríem haver-ho fet al revés i ens sortiria igual. El teorema de Pitàgores el que ens diu és que A al quadrat, és a dir, la suposada alçada al quadrat més la base al quadrat, és igual a la hipotenusa al quadrat. Ara només cal substituir les lletres per números. És a dir, la nostra A val 12, 12 al quadrat. La nostra B val 35, 35 al quadrat. I la nostra H val X, X al quadrat. D'acord? Aleshores, procedim a fer els quadrats. 12 al quadrat és 144. 35 al quadrat és 1225. I X al quadrat no sé quan val. Ara sumo 144 més 1225 i això em dona 1369. Això és igual a X al quadrat. Per tant, per poder trobar X i no X al quadrat, necessito fer l'arrel quadrada a banda i banda. És a dir, necessito fer l'arrel quadrada aquí i l'arrel quadrada aquí. Això fa que es canceli l'arrel quadrada amb el quadrat i trobem finalment X. X val l'arrel quadrada de 1369, que seria 37.